donat a conèixer aquesta mateixa tarda el secretari de Mobilitat de la Generalitat de Catalunya, Manel Nadal, amb l'Ajuntament de Càssia del Vallès. La trobada tenia com a objectiu la millora de les infraestructures de transport del municipi i un dels temes prioritaris a la trobada ha estat l'arribada dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya al Vallès. Aquestes són una de les notícies més destacades de l'informatiu aquest dilluns 4 de febrer de 2008. La resta de la jornada a la comarca ens deixen, entre d'altres, els següents titulars. 2.200.000 persones és la xifra de desocupats al mes de gener d'aquest any. Tant a Catalunya com a l'estat espanyol, el sector serveis és el que acumula més aturats. El segueixen la indústria, la construcció i l'agricultura. Catalunya és la quarta comunitat autònoma on més ha crescut l'atur i ja són més de 200.000 les persones que no tenen feina. Una trentena de dones immigrants del taller de mares de Can Puiggener han visitat l'Ajuntament de Sabadell. Les convidades han pogut conèixer el funcionament del ple i les seves instal·lacions. La visita d'avui està dins el programa municipal Un espai de trobada i aprenentatge. Un total de 23 carrosses van convertir els carrers de la ciutat de Sabadell en una barreja de colors i estils, amb tot tipus de disfresses que van captar l'atenció del públic petit i gran. La desfilada va destacar per la varietat de temàtiques i l'originalitat de les disfresses que anaven des del món egipci fins al marí. Ho dèiem a l'inici del nostre informatiu que, tal com vam avançar en el seu moment, els ferrocarrils arribaran al municipi de Càssia del Vallès. Si bé encara no se sap la data d'inici de les obres, el que sí que s'ha donat a conèixer aquesta mateixa tarda és que l'estudi informatiu es farà aquest any i s'ha donat a conèixer el secretari de Mobilitat de la Generalitat de Catalunya, Manel Nadal, amb l'Ajuntament de Càssia del Vallès. Aquesta trobada tenia com a objectiu, entre d'altres, la millora de les infraestructures de transport del municipi i un dels temes prioritaris a la trobada ha estat l'arribada, precisament, dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya al Vallès. En aquesta trobada, celebrada aquesta mateixa tarda, també han parlat, entre d'altres, del desdoblament de la B124, la connexió amb la Ronda Nord de Sabadell, el futur aparcament de camions i les millores en el funcionament del transport públic. Així doncs, el secretari general de Mobilitat de la Generalitat de Catalunya, Manel Nadal, s'ha compromès a que es faci l'estudi informatiu quan abans millor perquè els ferrocarrils arribin al Vallès el més aviat possible. El nostre compromís és engegar el projecte, l'estudi informatiu, és a dir, el document que permet explicar finalment quina opció hem escollit. Dins d'aquesta opció encara hi pot haver petites alternatives, i és bo que n'hi hagi, i es sotmet a informació pública perquè els ciutadans sàpiguen que quan es faci aquella obra hi haurà les afectacions de terrenys per expropiar, etc., i sàpiguen per on passarà i quines afectacions tindran. I quin mètode constructiu es farà, quin tros soterrat, quin tros a l'aire lliure, etc. Per tant, 2008, estudi informatiu, 2009, projecte constructiu, obres a partir del 2010, no? Seria una mica el compromís que hem explicitat avui aquí davant de l'Ajuntament. Per cert, que pels vallesans que hagin de desplaçar-se avui la cap de llista per Barcelona, el ministre d'Habitatge, Carme Chacón, ha presentat un nou pla ferroviari que contempla la creació d'una nova línia orbital ferroviària entre Vilanova, la Geltrú i Mataró. Aquest nou pla preveu una inversió de 12.650 milions d'euros a Catalunya en els pròxims 4 anys. La meitat del pressupost del pla ferroviari del PSC seria per a Rodalies, on en els pròxims 4 anys es posarien els fonaments de les noves línies Cornellà-Castelldefels i Vilanova-Mataró. L'altra gran inversió seria l'alta velocitat per fer el tram Barcelona-França i el ramal a l'aeroport. De moment, però, només és una proposta. És una proposta que el Partit dels Socialistes de Catalunya vol incorporar alhora al Pla Nacional d'Infraestructures, que està en la seva primera fase d'obertura i de diàleg amb la resta de forces polítiques catalanes, i el nou compromís, i el nostre compromís, és que es plasmi en els pressupostos generals de l'Estat durant aquests 4 propers anys. El president de Convergència i Unió, Artur Mas, dubta de les promeses dels socialistes. Que vinguin ara a dir milers de milions d'euros, quan ens havien dit l'Estatut que vulgueu. Després, res de res. Ens havien dit els papers de Salamanca. Pràcticament res de res. El pla ferroviari del PSC també milloraria les línies de mercaderies, sobretot en l'accés al port de Barcelona i la primera fase de la línia del port de Tarragona. L'Entesa per Sabadell ha mostrat avui la seva satisfacció pel canvi d'ubicació del Parc de Salut arran
de la decisió de la comissió tècnica encarregada per l'alcalde de la ciutat de Sabadell, Manuel Bustos, de construir-lo al pavelló Victòria Eugènia dins el Parc Taulí de la ciutat. Isidre Soler, portaveu del grup, ha dit que aquest ràpid canvi d'ubicació demostra que l'únic bloqueig que existia era el mateix conveni signat per Bustos i no el contenciós administratiu. Segons Soler, el govern municipal no volia reconèixer la inviabilitat del conveni i ara ha fet una fugida endavant per desviar l'atenció. A més, Soler ha lamentat que s'hagi implicat a la consellera de Salut, Marina Geli, que, segons el propi Soler, desconeix els termes i ha expressat la voluntat d'entrevistar-se amb ella i fins i tot amb el ministre de l'Interior. I de la seva banda, la responsable del Parc de Salut, Montserrat Capdevila, ha desmentit avui aquestes acusacions de l'Entesa per Sabadell, que afirmava que la ubicació del CINT en Parc de Salut al pavelló Victòria Eugènia, al Parc Taulí, no a la caserna de la Guàrdia Civil, estava presa des de feia temps. Les declaracions de l'Entesa per Sabadell avui fan referència, recordem, a l'anunci de divendres passat, en el qual es va fer pública la nova ubicació del Parc de Salut. Tant l'alcalde de la ciutat de Sabadell, Manuel Bustos, com la consellera de Salut, Marina Geli, van ratificar que el contenciós bloquejava el projecte de recerca biomèdica de la caserna de la Guàrdia Civil. Amb aquesta nova ubicació es desbloqueja la situació. Malgrat tot, les conseqüències del contenciós seran, segons els dos, negatives. Recordem les seves paraules. És una mostra més del seu interès a evadir responsabilitats, perquè no deixa que el contenciós l'ha presentat aquest grup polític, l'Entesa per Sabadell, i per altra banda ve una mostra més de la reiteració d'anar enganyant i mentint reiteradament també. I en aquest sentit no és cert que això ja estés preparat, perquè de fet el contenciós el van presentar efectivament fa un parell de setmanes. Un conveni, un contenciós que acabi com acabi, serà dolent per la ciutat. Acabi com acabi. Perquè en aquest cas s'haurà passat molt de temps i segurament en aquest temps segurament podria ser que perdéssim oportunitats que avui tenim. El contenciós tindrà el seu recorregut, d'aquí uns anys ja veurem quina és la seva conclusió i, com he dit abans, en qualsevol dels casos, negatiu per la ciutat. Cadascú haurà d'assumir la seva responsabilitat. Nosaltres l'hem assumit, alcalde. Nosaltres l'hem assumit i malgrat que això distorsiona, en certa manera, perquè també encareix el projecte, ara hem de refer el projecte, també el retarda, esperem que poc. Per altre costat és evident que també aquest és un edifici que estava pensat per altres usos, però amb tot això van dir és que no pot ser, perquè aquí hi ha un element de pèrdua de temps, de pèrdua de competitivitat i, a més, de possibilitat de pèrdua dels 2 milions d'euros que tenim de fons FEDER que s'han de gastar. Canviant de tema, la crisi de l'aigua, el forat a la capa d'ozó, l'emissió de gasos o el consum humà massiu pronostiquen un futur molt perjudicial pel planeta i que alguns científics ja l'anomenen com la sexta extinció. Davant aquest pronòstic tan alarmant, el biòleg Fernando Jiménez acaba de treure un llibre que alerta de tots els perills a què està sotmès el planeta. Les foques, els ossos o els flamencs. Tot apunta que en un futur no gaire llunyà, tots aquests animals només es podran veure al zoo. És l'alarmant pronòstic que auguren científics com Fernando Jiménez. Ell és biòleg i acaba de treure al mercat un llibre que alerta dels perills a què està sotmès el planeta. Sense anar més lluny, la taxa d'extinció d'animals és 1000 vegades més gran del normal. Una extinció al mateix nivell que la que va acabar amb els dinosaures. Así se sabe que el 12% de las aves, el 22% de los mamíferos, el 31% de los anfibios, el 39% de los peces y el 30% de los reptiles se encuentran en peligro de extinción. Son cifras muy abultadas y que además están indicando qué les espera a los animales que viven en esos mismos lugares. Els pingüins o els ossos polars són el millor exemple d'animals que s'estan quedant sense el seu hàbitat pel desglaç dels pols. Per evitar fenòmens com aquests, el Fernando aconsella estalviar i col·laborar en les tasques de reciclatge. I fem ara un breu apunt en matèria de successos per informar que 18 membres d'una mateixa família s'han intoxicat a Viladecavalls aquest cap de setmana, més concretament ahir diumenge, mentre feien una barbacoa al garatge. Per refugiar-se de la pluja, aquesta família va decidir encendre el foc de la barbacoa al garatge de casa i el resultat ha estat la intoxicació dels 18 membres per inhalació de monòxid de carboni, al qual també ha contribuït la mala combustió d'una estufa de butà i també la mala ventilació. Tots els membres han estat atesos pels serveis d'emergència mèdiques després que els bombers han inspeccionat i ventilat la casa. Canviant de tema i en plan econòmica, parlem de l'any 2008, més concretament, que aquest s'estrena
en una nova pujada de l'atur. 2.200.000 persones és la xifra desocupats d'aquest gener de l'any 2008.